amb Benet Salellas i després continuem, si us sembla, perquè ell ens està escoltant ja des de fa una estona. Benet Salellas, advocat de l'alcalde de Verges, molt bona tarda, gràcies per atendre'ns. Hola, bona tarda. A veure, primer de tot, com estan ara mateix els detinguts? Sabem que tots s'han negat a declarar, estan en llibertat, però has pogut parlar amb ells, com estan, com es troben i què li han explicat? Bé, dels detinguts d'aquest matí, que s'han acollit el seu dret a no declarar, estan, diguem-ne, imputats amb càrrecs, no?, per un presumpte delicte de desordres públics per haver participat, doncs, en els actes de protesta del dia 1 d'octubre de l'any 2018. Estan bé, en termes generals, el que passa que estan, penso, com molta gent, perplexos i indignats de la situació, doncs, de veure's privats de llibertat des de primeríssima hora del matí per una investigació policial que jo sí que vull posar sobre la taula, que és de baixíssima qualitat, que bàsicament es tracta de fotografies de les xarxes socials en comparatives, sense cap tipus d'informe tècnic, ni d'informe pericial, ni d'informe antropomòrfic o antropomètric, que són ara mateix les eines que normalment s'utilitza per part de policia per fer aquest tipus d'investigacions, i per tant una mena de xapussa policial en què ha intentat justificar la privació de llibertat d'11 persones al matí i de 3 persones a la tarda. Jo, a mi em sembla que costa molt, diguem-ne, quedar-se igual o quedar-se normalitzar que en aquest país es pugui detenir un alcalde en base a una investigació policial d'aquestes característiques, reitero, per haver participat presumptament en actes de protesta vinculats a l'1 d'octubre. A més, el seu client, l'alcalde de Verges, el senyor Ignasi Sabater, aquell dia estava fent classe. Bé, és que, repeteixo, jo he dit que era una investigació de molt mala qualitat. Penso que qualsevol brigada d'informació el primer que faria seria anar al lloc de treball de la persona investigada per comprovar on estava el dia dels fets. En el cas de l'Ignasi Sabater, això no admet gaire dificultat perquè és treballador públic, és treballador de la Generalitat de Catalunya, i per tant una simple comprovació al seu registre de treball hauria permès concloure que aquell dia estava treballant a Cassà de la Selva i per tant ben lluny del lloc on es produïen aquestes protestes. I per tant això ens demostra que la voluntat que hi ha darrere d'aquest expedient no és investigar què va passar, no és castigar els hipotètics responsables d'uns fets delictius, sinó que és represaliar, estigmatitzar i criminalitzar els alcaldes d'una determinada força política. La detenció, com dèiem, l'ha ordenat la Brigada d'Informació de la Policia Nacional, que investiga aquest cas, no un jutge. De tota manera, el jutge estava informat d'aquest operatiu i, en última instància, qui hi ha darrere de totes aquestes detencions? A veure, que el jutge en tingui coneixement no és equivalent a que el jutge hagi ordenat les detencions. Suposo que això ho tenim tots clar. I, per tant, ens hem de preguntar si el jutge hagués rebut en situacions de normalitat aquest atestat i hagués citat aquestes persones al seu jutjat, per què era necessari muntar un dispositiu amb la quantitat d'efectius policials que s'han desplegat aquest matí pel territori, de Policia Nacional, de Mossos d'Esquadra, que això costen molts diners als contribuents, i m'agradaria saber qui ha donat d'alguna manera el vistiplau per part del Ministeri de l'Interior per fer aquesta operació. Dic el Ministeri de l'Interior perquè qui ha portat aquesta investigació és Policia Nacional, i per tant qui ha portat el pes de l'operatiu d'aquest matí és Policia Nacional. Algú ha hagut d'autoritzar la utilització d'aquests recursos per un tema com aquest i no per altres temes que són claríssimament més prioritaris per la ciutadania, com la lluita contra la violència de gènere, la corrupció o tantes altres qüestions. Senyor Salellas, què en sap de les detencions d'aquesta tarda? Ara mateix estàvem parlant amb el company Jordi Borràs, que ell ha presenciat la detenció del fotoperiodista Carles Palacio. Què ens pot explicar? Bé, jo ara mateix estic esperant per entrar dins la comissaria tan aviat com acabem aquesta connexió. A mi m'entristeix com d'alguna manera les barreres es van... les garanties, la seguretat jurídica es va difuminant en aquest país, es detenen alcaldes pel matí, fotoperiodistes per la tarda, es detén, diguem-ne, a tort i a dret, amb una única voluntat, que és escarmentar i represaliar aquelles persones que estan protestant, en aquest cas, en el marc del procés independentista. A mi em posa els pèls de punta que això estigui passant en aquest país i que alguns encara insisteixin a dir que vivim en un estat d'una democràcia modèlica, perquè això que passa avui aquí és l'antítesi d'un estat democràtic. Deia que ara està a punt d'entrar a la comissaria. Creu que hi podrà entrar? Perquè aquest matí ha tingut uns quants problemes, ha trigat fins a 2 hores per poder veure el seu client. Expliqui també a l'audiència del Tot es Mou què ha passat exactament aquest matí.
Bé, no, seria interessant, no, que d'alguna manera aquest estat que suposadament és plurilingüístic, aquest estat on suposadament es respecta en situació d'igualtat qualsevol llengua oficial, doncs quan es tracta dels cossos policials espanyols, doncs sistemàticament veiem trepitjats els nostres drets i vivim situacions d'humiliació. No? Jo aquest matí he vingut a la comissaria no per passar l'estona, no he vingut a fer el xafarder, sinó que he vingut a assistir com a professional una persona que estava privada de llibertat. I el que m'he trobat és una persona a la porta que m'ha dit que fins que no parlés en castellà ell no m'autoritzava l'accés a la comissaria, perquè jo m'he presentat, he dit que venia a assistir un detingut, m'ha dit no l'entiendo, o me habla en castellano o no entra. No? I això han estat testimonis, diversos treballadors de TV3, precisament, i altres testimonis que hi havia aquí al carrer, i per tant, doncs, bé, demostra la baixíssima qualitat democràtica, la baixíssima, diguem-ne, respecte per la diversitat ja, i per la llengua, que és oficial també en aquest país. Deixi'm fer-li una altra pregunta relacionada amb la detenció de Carles Palacio aquesta tarda, perquè ens explicava el Jordi Borràs que ell havia vist que quatre persones el posaven dins d'un cotxe. Carles Palacio, en el moment en què quatre persones el posen dins d'un cotxe, ell ha de preguntar a vostès qui són, ells s'han d'identificar com a policies i han d'ensenyar una placa, és a dir, quin és el protocol que s'ha de seguir en el moment que una persona t'agafa i et posa dins d'un cotxe amb quatre persones més? Nosaltres el que penso que el punt de partida que hauríem d'atendre és quan es deté una persona, se la deté perquè es considera que és un perill o perquè es considera doncs, que hi ha risc de que fugi del lloc. No? Sí. Cap d'aquestes dues circumstàncies es produeixen ni pels fets que estem aquí parlant ni per les persones que estan siguent detingudes. Per tant, el primer debat és per què se les deté. No? Perquè, clar, la detenció implica el desplegament d'una violència per part dels agents policials que, per més que es minimitzi, existeix. No, doncs retenir la persona, col·locar-li les manilles, col·locar-la dins un vehicle. Tota aquesta violència, per què s'utilitza de manera gratuïta contra ciutadans que l'única cosa que han fet ha estat protestar? Jo la meva pregunta, si em permet, diguem-ne, o que em faig, és aquesta, no? Perquè a partir d'aquí, doncs, com que estem pensant en dispositius que estan pensats per gent perillosa, per gent que vol fugir, doncs, clar, utilitzar... encara que es moguin dins del protocol, i això, en el context que parlem, doncs, expressa doncs, una situació absolutament autoritària i gratuïta. Vanessa Lellas, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per aclarir-nos tots aquests conceptes en relació a totes aquestes detencions que s'han produït matí i que continuen també aquesta tarda.